Entrem per diferents portes, per així no creuar-nos amb altres cursos. Fem entrades a diferents hores, ens prenen la temperatura i ens posem gel. A infantil no embrutem el terra amb les sabates del carrer. Per això fem servir crocs. Abans d'esmorzar ens rentem les mans amb aigua i sabó. A infantil, per sortir al pati ens posem la mascareta. A primària la duem posada sempre. El pati d'infantil i de primària està dividit en diverses parts. Cada nivell juga en un espai i cada setmana anem rotant. Per dinar també fem torns. Ens hem de seure amb els companys i companyes de la classe. A secretaria també atenem el públic amb mesures preventives. I que ens comuniquem majoritàriament per classe dojo. L'Ester està tot el dia a l'escola. Neteja moltes vegades classes, lavabos i zones comuns. Les reunions en família es fan totes en videoconferència. Hem tingut molta sort perquè s'han confinat molts pocs grups. Però si això passa, ens connectem amb els mestres i fem classes online. Mestres, alumnes i famílies estem fent un gran esforç per adaptar-nos. Gràcies a la col·laboració de tothom ens en sortirem. Però és una pena perquè en aquest curs no podem fer moltes activitats que ens agradaven. Sí, com barrejar grups per fer plàstica en anglès, ni fer grups interactius, ni venen els del British, ni fem lectura en famílies, ni tarda oberta. Esperem que aviat podem recuperar la nostra normalitat que tant ens agradava. Moltes gràcies! Fins aviat!